2020 ha sigut un any molt dur i complicat per al turisme de València. La ciutat ara es prepara de cara a la recuperació de l'activitat per a reforçar la seva projecció com a destinació turística sostenible, saludable i segura. Emiliano García, regidor de Turisme i Internalització de l'Ajuntament de València, ha realitzat un balanç de l'activitat durant 2020 i de les perspectives de futur que es dibuixen de cara a la pròxima campanya. El regidor de Turisme ha donat a conèixer les expectatives i projectes del sector turístic urbà, acompanyat pel director general de Visit València, Antoni Bernabé, així com per representants dels sectors d'hostaleria i les agències de viatges, Miguel Jiménez, president de l'Associació Empresarial Valenciana d'Agències de Viatges, Javier Vallès, vicepresident d'Osbec, i Luis Martín, president d'Unió Hotelera. En el corto plazo debemos ser capaces de mantener nuestro tejido empresarial. Es un esfuerzo en el que estamos volcados desde este ayuntamiento y de maximizar los fondos de recuperación impulsados a nivel autonómico, nacional, europeo y, lógicamente, local. Por otro lado, debemos estar preparados para el momento de la reactivación de la demanda, de manera que los proyectos que impulsemos estén orientados a recuperar la competitividad del sector de la manera más ágil y posible. A causa de la crisi sanitària es veu afectat un dels pilars fonamentals del turisme, la mobilitat, que afecta especialment als mercats internacionals. Segons les dades de Visit València, durant l'any passat, les pernoctacions es van reduir en un 68,3% i el nombre de passatgers en l'aeroport va ser un 71,1% menor. En el inicio de esta desescalada que se pueda producir y en el inicio de la recuperación, pues los primeros mercados en los que ponemos el foco son los mercados de proximidad, ¿no? Que en este caso sería el propio mercado del entorno inmediato, el mercado nacional, el mercado francés y conforme vayamos evolucionando el conjunto de Europa, que es nuestro gran mercado a nivel global, ¿no? Durant el 2021 es defineixen diferents línies per a potenciar la visibilitat de la marca València, com la World Design Capital 2022, el Sant Greal, els Gay Games 2026, dels que València és finalista, l'Any Berlanga o que són primer destí del món a mesurar la petjada de carboni de l'activitat turística.